Aquest cap de setmana m'hauria d'anar a depilar les cames. Ostres, jo les ingles. Les ingles? Què són les ingles? Això existeix. Ah, ostres, quin barbarisme, se'n diuen angonals. L'angonal és la part del cos que ajunta les dues cuixes i l'abdomen per fora del pubis. El català correcte, passa'l! No estic cansada, però tinc molta gana. Què vols menjar? Jo crec que em menjaré una poma. Tinc el desig d'un grapat de fruits secs. D'acord, acabem els exercicis interactius i anem-hi. D'acord. Vaig a buscar uns pistatxos. En vols? Com que uns pistatxos? Se'n diuen festucs. I personalment no m'agraden gens. Ostres, tens raó. Els festucs són uns fruits secs de forma ovalada Amb una closca de color marró clar. i una llavor verd carnosa. El català correcte, passa'l! L'altre dia, quan anava a París amb avió, una safata em va oferir unes tovalloles d'aigua calenta i des de llavors cada nit me les preparo. Safata? Això no existeix. Se'n diu hostessa. Ostres, quin barbarisme! Les hostesses són les senyores encarregades d'acollir i atendre els passatgers de l'avió o d'un esdeveniment públic. En el cas de l'home s'anomenen hostess, o també es poden dir assistents de vol. I que no se'ns oblidi que una altra manera d'anomenar-ho seria auxiliar de vol. El català correcte, passa'l!